Per respondre a la interpel·lació té ara la paraula el conseller Jordi Puigneró. Gràcies, president, diputat, consellera, diputats i diputades. Miri, que estem en plena revolució digital, no ho dic jo. Si ens agafem un dels darrers informes que ha fet el Fòrum Econòmic Mundial, recentment situa que la humanitat s'enfronta en els propers anys a tres grans reptes. Un és el repte migratori, que em sembla que tots en som prou conscients del drama que viuen els diferents països en aquests moments, que han de rebre persones que han de fugir dels seus llocs d'origen. El segon gran repte és el canvi climàtic, hem de preservar el nostre planeta. I el tercer és la revolució digital i l'impacte que tindran les tecnologies digitals a la societat, a la feina, a la mobilitat, a la indústria i també a la forma com ens governem. També com transformarà en aquest sentit les democràcies. En aquest sentit, des del Govern de Catalunya ja fa temps que abordem aquest assumpte i en concret ja fa alguns anys que governs anteriors van decidir posar a la disposició del país un instrument molt important i fonamental. Perquè el primer principi de la societat digital és el de l'accés. Sense accés a internet, sense accés a la xarxa, sense accés a la connectivitat, serà impossible desenvolupar aquesta societat del segle XXI, aquesta societat digital. I aquest instrument es diu Xarxa Oberta de Catalunya. Algú pot preguntar i dir, escolti, i això per què no ho hem deixat en mans del mercat? Per què no hem deixat que ho facin els operadors? Per què s'hi implica, diguéssim, el govern? Doncs perquè el mercat no és perfecte. I perquè si no hi ha una actuació pública, doncs segurament en aquest país, molts indrets del país, doncs no hi hauria ciutadans amb igualtats d'oportunitats amb el que hem dit que és un dels principals principis, que és l'accés, en aquest cas, a la connectivitat. I per això el Govern de Catalunya, a través d'aquest instrument, d'aquesta estructura de país, que és Xarxa Oberta de Catalunya, va posar una eina al servei d'avançar i de donar igualtat d'oportunitats a totes les empreses, a tots els municipis, a tots els ciutadans, visquin allà on visquin. Però bé, hem posat altres instruments per avançar cap a aquesta societat digital. Un d'ells, per exemple, és el Pacte Nacional per la Societat Digital que va aprovar i que van signar, en aquest cas, el Govern de Catalunya, les quatre diputacions, les diferents associacions municipalistes, el Consorci OOC, LocalRed. Això es va produir ara fa tres anys. I aquest és un pacte que va més enllà dels partits. Intenta ser un pacte absolutament transversal, un pacte que posa la dimensió de la situació al servei de totes les institucions, governi qui les governi, amb un únic propòsit, que és el que hem d'avançar. I en aquest camp no només avançar, sinó accelerar aquest procés de transformació digital que ha de viure el país. I vam acordar cinc principis bàsics en aquest gran acord de país, com he dit, amb totes les institucions. Un d'ells és, evidentment, el de l'accés, que ja l'he comentat, però també hi ha el d'avançar cap a ciutats i territoris més intel·ligents, el concepte de Smart Cities, com molt bé el diputat ha comentat. També el de la ciberseguretat. Sovint no en parlem, però si cada cop ho tenim tot més connectat, cal també garantir que aquest entorn sigui segur, perquè si no, evidentment, el nostre estat del benestar patirà. També hem d'avançar cap a una administració més digital, també cap a fomentar el concepte de l'economia digital, l'internet industrial, de com això afavoreix el teixit productiu del nostre país. Per tant, aquests principis, i avançant aquests principis, va ser un gran acord de país que crec que volia recordar com un dels instruments que aquest govern està desplegat. I precisament en el marc d'aquest instrument de país, i que espero que governi qui governi Catalunya o les institucions que en resultin de les eleccions municipals que es produiran d'aquí uns dies, siguem tots conscients que en el camp de l'accés, i concretament fa un parell de mesos, el govern i el president Torra solemnament en el Palau de la Generalitat va signar amb les quatre diputacions el compromís nacional pel desplegament de la fibra.
perquè és precisament en l'accés on podem garantir aquesta igualtat d'oportunitats de la societat digital. I perquè entenem que aquest és un propòsit que no el pot fer el govern de Catalunya sol. El govern de Catalunya s'ha compromès a fer arribar la fibra òptica en el marc d'aquest any i del proper a totes les capitals de comarca. I això pot fer el govern de Catalunya sol per dos motius. Primer, perquè hi destinarà els recursos, però en segon lloc, perquè a les capitals de comarca hi arriben les carreteres de la Generalitat que fan possible poder desplegar aquesta fibra. Però també és cert que per arribar a la resta de municipis dins d'una comarca o d'altres indrets del país, la majoria de carreteres no són de la Generalitat. O bé són de les diputacions, o bé són dels mateixos municipis. I per tant ho hem de fer col·laborativament. I per tant el Compromís Nacional per la Fibra, aprovat ara fa un parell de mesos, va encaminat precisament en aquest procés col·laboratiu d'intentar accelerar aquest procés del desplegament d'aquesta infraestructura bàsica de país a través de l'eina xarxa oberta, i en això ens estem dedicant. Deixeu-me que els doni algunes xifres. Què hem fet, per exemple, al llarg d'aquests 9 mesos? Sense tenir pressupost, perquè vull recordar que aquesta és una conselleria nova que malauradament no ha pogut encara aprovar un pressupost propi. Que si això ho poguéssim fer, i espero que el dia que arribi un pressupost o com a mínim arribin decrets en aquest Parlament que impulsin aquesta iniciativa, comptarà amb el suport de tots els grups parlamentaris. Què hem fet, per exemple, en aquests 9 mesos? Doncs hem desplegat més de 150 quilòmetres de fibra òptica al llarg del país. Què més hem fet al llarg d'aquests 9 mesos? Arribar a 2 acords molt importants signats amb 2 diputacions ja. Amb la Diputació de Barcelona, amb la qual s'està desplegant en aquests moments un projecte per desplegar 803 quilòmetres en els propers 3 anys. Ja s'han començat les obres. Per connectar un total de 230 municipis de l'àrea de la demarcació de les comarques de Barcelona i per connectar un total de 210 polígons. I això està en marxa. Això ho estem fent possible gràcies a aquesta col·laboració entre ambdues administracions. També, com molt bé ha dit el diputat, i ell és alcalde en el cas de la demarcació de les Terres de Lleida, amb la Diputació de Lleida. Un gran acord que ens permetrà, i ens està permetent, perquè encara aquí no han començat les obres, però ja hi ha el compromís d'assignar-hi recursos, per desplegar 1.455 quilòmetres al llarg dels propers 3 anys. En concret, per arribar a 221 municipis i a 195 polígons industrials. Per tant, des del Govern de Catalunya estem fent la feina i la fem conjuntament com s'ha de fer en aquest cas, perquè aquesta és una responsabilitat de tots. És veritat que ens falta ara ratificar els acords amb les diputacions de Girona i de Lleida, de Tarragona, i en això també ens estem dedicant aquestes setmanes, perquè voldríem també tancar, en el marc d'aquestes 2 diputacions, acords similars als que hem tancat amb la Diputació de Barcelona i la Diputació de Lleida. En definitiva, estem parlant de posar al servei de les empreses, dels ciutadans, dels municipis, unes eines, unes infraestructures imprescindibles en el segle XXI per desenvolupar el territori. Com molt bé ha dit el diputat, ajudin també a la tasca del no despoblament. I per tant, de fet, sempre explico que aquestes infraestructures, segurament, a diferència de moltes altres que s'han desplegat, les carreteres, els trens, són les primeres que en l'àmbit del despoblament fan una funció molt més determinant, perquè les carreteres, els trens, t'ajuden a marxar del municipi per anar a treballar a un altre municipi. Però, en canvi, aquestes són les primeres que et permeten quedar-te en el teu municipi per desenvolupar la teva activitat en el teu municipi. Per tant, són una eina fonamental en aquest propòsit, perquè nosaltres i aquest govern no vol un país amb un cap molt gros i un cos molt petit. I suposo que ja m'entenen a què em refereixo. No vol un país amb una àrea metropolitana que s'ho emporta tot i amb un rerepaís on no hi arribi res. Al contrari, volem precisament vertebrar el territori, precisament el que volem és ajudar en aquests ciutadans i ciutadanes que viuen a comarques a poder desenvolupar la seva activitat i que aquells municipis d'aquestes comarques tinguin igualtat d'oportunitats i no siguin ciutadans de segona en el nostre país. En definitiva, la xarxa de fibra òptica que estem desplegant és també la base per l'economia digital del segle XXI.
Estem parlant que el 5G serà determinant. Estem veient una gran lluita geopolítica entre els Estats Units i la Xina en aquests moments pel control d'aquesta nova economia que generarà el 5G, del tot connectat. Doncs bé, el 5G sense la fibra òptica serà, no diré impossible, però molt més difícil de poder-lo desplegar. I per tant, en aquest sentit, tenim una doble responsabilitat, que és no només donar igualtat d'oportunitats, sinó situar el nostre país al capdavant de la política 5G, del desplegament 5G, del que significarà el 5G, de l'internet de les coses aquest segle XXI i de la igualtat d'oportunitats que això produirà a les nostres empreses i als nostres ciutadans. Un quilòmetre d'asfalt ens connecta al municipi del costat, un quilòmetre de fibra ens connecta al món. Moltes gràcies i molt bona tarda. Gràcies.